Se li segueix resistint la primera victòria esta temporada a l'handbol Amposta. Tot i la millora en defensa, l'equip ampostí no va poder puntuar al pavelló de l'Almassora i va perdre per 24-19. Sense un dominador clar a l'inici, el partit es va començar a complicar per a les ampostines a partir del minut 7. La falta d'encert ofensiu del conjunt de Mateu Castellà va fer que encaixessin un parcial de 5-0 i en 7-3 el tècnic rapitenc va aturar el joc en un temps mort. La reacció de l'Amposta va ser bona i es va arribar al descans en empat a 9. A la segona meitat, a partir del 14-13, les ampostines de nou es van tornar a col·lapsar en atac i l'Almassora ho va aprofitar per marxar de 5 gols, 21-16, quan ja només quedaven 5 minuts per al final. Un avantatge que, tot i els esforços de l'Amposta per reduir diferències, les locals van poder mantenir fins a arribar al final, aconseguint el 24-19. En esta derrota, la tercera en 5 partits, l'handbol Amposta ha entrat per primer cop a la temporada en posicions de descens.